Hola, molt bona nit. El nombre d'aturats baixa al mes de setembre amb poc més d'un centenar de persones a Terrassa, el que fa que en aquests moments hi hagi 19.465 desocupats. És una dada que contrasta amb el fet que a nivell de comarca l'atur es va mantenir pràcticament invariable i a Catalunya va pujar quasi en 7.000 persones. Ara hi ha més de 500.000 de ciutadans sense feina a Catalunya. Ampliem detalls després del sumari. Arrenca el Denim Shop Art i s'allargarà durant el cap de setmana a la Rambla. 25 contenidors, activitats infantils, campionats, demostracions i gastronomia configuren l'oferta d'aquesta segona edició. Mutu a Terrassa fa la inauguració oficial de la residència Casa Vapor Gran. En total, l'equipament compta amb 131 places, 30 d'elles concertades. El Terrassa Futbol Club visita el camp de la Muntanyesa, on no ha guanyat en les últimes 5 visites. David Pirri confia en prolongar la ratxa de resultats. Nit Company, el principal, dona el tret de sortida del festival TNT. Una de les novetats d'aquesta edició són els itineraris per orientar l'espectador segons les seves preferències. L'atur es pren un respir i ha baixat en un centenar de persones a la nostra ciutat durant el mes de setembre. La taxa d'atur a Terrassa és del 17,23%. Pel que fa al conjunt del Vallès Occidental, pràcticament s'ha mantingut estable amb un augment imperceptible. A diferència del que ha passat a Catalunya i l'Estat, l'atur a Terrassa ha baixat aquest mes de setembre. Probablement hi hauran influït les obertures de l'Esclat i el Media Market, amb 200 noves contractacions en total, gairebé totes de Terrassa. A 30 de setembre, doncs, hi havia a la ciutat 19.465 persones sense feina. Són 104 menys que l'agost, un 0,5% de disminució. La taxa d'atur es manté per sobre del 17%, concretament en el 17,23%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat a la ciutat en 2.516 persones, un 11,4%. A la comarca, l'atur gairebé s'ha mantingut invariable. De fet, només ha augmentat en 16 persones. Al setembre hi havia 68.406 persones desocupades al Vallès Occidental. La taxa d'atur comarcal és ara del 14,51%. En tot un any, el nombre de persones sense feina a la comarca ha baixat en 8.888, l'11,5%. On més ha pujat és a Rubí, amb 162 aturats més, i Badia amb 67. En canvi, després de Terrassa, on més ha baixat, és a Sabadell amb 42 menys i Sant Quirze amb 41. El Denim Shop Art ja està en marxa amb ofertes, activitats i moda texana més actual. Hi ha una àmplia oferta en aquesta segona edició amb 25 contenidors de roba, autobusos que fan de botiga, activitats infantils i una àmplia oferta gastronòmica, d'entre d'altres reclams. Aquest dijous ha arrencat el Denim Shop Art, la fira dedicada a la roba texana, una mostra lúdico-comercial que s'allargarà durant tot el cap de setmana, principalment a la Rambla d'Ègara. 25 contenidors amb les millors botigues i marques de texans, autobusos que fan de botiga, activitats infantils, campionats, demostracions i una oferta gastronòmica als baixos del mercat configuren la programació d'aquesta segona edició. Hi ha 5 contenidors més que l'any passat, hi ha 2 autobusos fent de botiga, hi ha unes pistes d'esquaters de professionals, hi ha un entarimat que hi haurà música jove i hi ha paelles blaves. Jo crec que és important que facin iniciatives d'aquestes característiques, que en el fons el que han de fer també és dinamitzar la vida ciutadana i dinamitzar l'activitat comercial i econòmica i alhora també poder atreure visitants a fora. L'any passat van venir 17% de les persones que van visitar la fira eren visitants a fora, jo crec que és una xifra important i aquest any, evidentment, doncs esperem que el temps ens acompanyi i que es puguin assolir xifres molt més altes. Molta activitat doncs, de restauració, molta activitat de cultura i de dinamització i, en definitiva, de posar la ciutat com un aparador, en aquest cas doncs, de la moda de texans, però aprofitant-la com a excusa per posar en valor el sector comercial, que és un sector doncs, avui molt viu i molt dinàmic, i finalment doncs, també posar en valor la capacitat d'acollida i hospitalitat d'aquesta ciutat de Terrassa, que té també un valor important en el nostre projecte econòmic i social.
Per segon any, el Denim mostra les principals novetats de la moda en roba texana, així com ofertes i diversos tallers de confecció i tenyits del teixit. Una fira que personalitza l'oferta comercial de Terrassa i revitalitza el comerç de la ciutat. Divendres i dissabte hi hauran activitats des de les 10 del matí fins a les 10 i les 11 de la nit respectivament, diumenge fins a les 7 de la tarda. Els organitzadors Terrassa Centre i l'Ajuntament esperen superar el 17% de persones de fora de Terrassa que l'any passat van visitar la ciutat amb motiu del Denim Shop Art. El broker i esportista Josef Ashram ha estat el protagonista aquest dijous de la inauguració del nou curs de l'Escola de Negocis de la UNCET. La ponència ha servit també per presentar els nous cursos i postgraus. Aquest dijous, la UNCET Business School ha inaugurat el nou curs amb la conferència Prepara't pel Triomf, a càrrec de Josef Ashram, broker de reconegut èxit i esportista d'ultrafons. La ponència ha servit també per presentar els nous cursos i postgraus. Ashram s'ha centrat en la seva experiència personal per exposar les claus per aconseguir els objectius proposats. A més, s'ha utilitzat de l'esport com a metàfora de l'economia i la vida laboral. Tant a nivell esportiu i ho traspasso immediatament a nivell empresarial, ja tres coses fonamentals. Primer, marcar-se l'objectiu clarament. Segon, creure que sóc capaç d'assolir aquest objectiu. I tercer, la constància. No? I al final, si som capaços de conjugar aquestes tres variables, doncs tant esportivament com empresarialment podem assolir fites més altes de les que pensàvem d'inici. Al llarg de la conferència, de mateix nom que el seu últim llibre, ha exposat els punts centrals que el van fer arribar on és i el significat que ell li dona al triomf. El triomf jo considero que és intentar aplicar la que per mi és la fórmula de felicitat, no? Que és intentar arribar al màxim que jo podré tenir a la meva vida de temps per mi, que és el 33% de la vida. No? És 8 hores treballar, 8 hores dormir, 8 hores per mi. També han estat presents la directora de la UNCET Business School, Dolors Puig, el director del màster MBA, Òscar Codures, el director del postgrau de màrqueting, Xavier Mercet, i el director del programa MBI, Josep Maria Ros, els quals han presentat els nous cursos i postgraus, a més de donar per inaugurat el curs. Parlem ara de política local, però en clau nacional, perquè la CUP de Terrassa fa un balanç molt positiu del 27S a Terrassa i a Catalunya. La candidatura d'Unitat Popular està convençuda que arribaran a un acord amb Junts pel Sí per traçar un full de ruta que porti a la independència, però descarten que Artur Mas sigui president. La CUP fa un balanç molt positiu del seu resultat a les eleccions de diumenge passat tant a Terrassa com a Catalunya. El partit independentista va rebre 8.405 vots a la ciutat, que són gairebé el doble dels que van treure les municipals i gairebé quatre vegades els de les eleccions al Parlament del 2012. Per la candidatura d'Unitat Popular, aquestes xifres i els 10 diputats assolits demostren que l'independentisme és més viu que mai i que ha fet un gir cap a l'esquerra. A més, l'alta participació, diuen, fa evident que es tractava d'unes eleccions plebiscitàries. Malgrat que el vot independentista entre Junts pel Sí i la CUP ha assolit un 48%, no s'ha arribat al 50% i, per tant, ja descarten una declaració unilateral d'independència. Nosaltres sempre havíem dit durant la campanya que aquest plebiscit l'enteníem que l'havien de guanyar tant en vots com en escons. S'ha guanyat en escons, no s'ha guanyat en vots. Ara bé, el que sí que creiem clar és que les forces que es presentaven com a no han obtingut tant, no arriba al 40% dels vots i que, per tant, hi ha un mandat clar contra l'estatus quo en el que ens trobem i hi ha un mandat clar a favor de continuar doncs, amb aquest procés. La CUP està convençuda que arribaran a un acord amb Junts pel Sí per traçar un full de ruta que porti la independència. Ara bé, descarten que Artur Mas sigui president i aposten per un perfil de consens ben vist per totes les sensibilitats. Pel que fa al programa, les condicions de la CUP són tres. Que són un pla de xoc d'emergència social. També necessitem, el país necessita obrir un procés constituent i també necessitem una ruptura amb l'Estat. La ruptura amb l'Estat pot començar amb mesures de desconnexió tan senzilles com incomplir la llei Wert o també fer un calendari propi, un calendari laboral propi de relacions i de treball a Catalunya a partir de la setmana que ve. La CUP dona per descartat presentar-se a les eleccions generals del 20 de desembre.
Mutua Terrassa ha inaugurat oficialment la residència Casa Vapor Gran. L'edifici de l'antic hotel acull 94 persones provinents de Casa Marquès i residencial Vallparadís. En total compta amb 131 places, 30 d'elles concertades. Gairebé 4 mesos després de la seva posada en marxa, aquest dijous 1 d'octubre s'ha fet la inauguració oficial de la nova residència privada de Mutua de Terrassa, Casa Vapor Gran. L'acte ha coincidit amb el Dia Internacional de les Persones Grans. Després del descobriment de la placa commemorativa, representants polítics i d'altres àmbits han fet una visita guiada per les instal·lacions. Aquest salt l'havíem de fer per coherència interna, però també per una altra raó, que era poder alinear-nos, poder estar encara més alineats amb la missió que tenim escrita a la nostra mútua i que no és altra que la d'ajudar a millorar el benestar de les persones. Crec que l'aposta de Mútua de Terrassa significa una evident millora de la qualitat residencial i assistencial, però també significa, i és molt important també, un nou impuls al replantejament que estem pensant i que estem treballant amb cooperació ciutadana sobre l'entorn d'aquesta zona del Vapor Gran. Quan hi ha aquesta voluntat de tirar endavant, quan des de les administracions, els ajuntaments, el govern del país, hi ha també voluntat i hi ha sensibilitat i hi ha un objectiu compartit, que és l'atenció a les persones, a la seva qualitat de vida, al seu benestar, també feia referència a l'alcalde, això ens permet ben segur ser optimistes. L'edifici de l'antic hotel acull 94 persones provinents de Casa Marquès i residencial Vallparadís. En total compta amb 131 places, 30 d'elles concertades. La Policia Nacional ha celebrat avui el Dia de la Policia a la comissaria del carrer Valdrich. El regidor de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha destacat que són un pilar imprescindible per la societat i ha agraït la col·laboració entre els diferents cossos de seguretat. La Policia Nacional ha celebrat aquest divendres el Dia de la Policia 2015 a la comissaria de Terrassa, una jornada especial que serveix per reunir tot el cos policial. El regidor de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha destacat que són un pilar imprescindible per a la societat i ha agraït la col·laboració entre els diferents cossos de seguretat. Durant l'acte també hi ha hagut temps per condecorar a Manuel Bardón. Nosotros el trabajo que hacemos día a día es la satisfacción personal que tenemos, ¿no? O sea, cuando se hace un servicio y ese servicio se lleva a buen puerto y sale bien, no es tanto el reconocimiento que nos puedan dar como la satisfacción personal. De hecho, cuando no sale un servicio nosotros mismos, pues nos enfadamos con nosotros, ¿no? Paral·lelament, s'ha celebrat l'acte central a Barcelona, on hi han assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. Allà s'ha imposat la creu al mèrit policial amb distintiu blanc, el caporal de la policia local, Manuel Moreno, per la seva trajectòria professional. La FAB, la Federació d'Associacions de Veïns, ha denunciat a través d'un comunicat la manca de participació en la definició dels nous recorreguts dels autobusos urbans arran de l'entrada en servei de l'ampliació del metro de Terrassa. Els canvis afecten les línies L5, L6, L7, la 8, la 9 i la de l'Hospital. La FAB diu que l'Ajuntament va justificar la necessitat d'aquest canvi per apropar els autobusos a les noves estacions dels ferrocarrils. La Federació lamenta que l'Ajuntament no ha mantingut ni tan sols una reunió informativa prèvia i aquest fet no els sembla correcte. La FAB recorda que han estat presents en la taula de mobilitat, en diverses reunions amb els tècnics de l'Ajuntament i el procés participatiu de la redacció del nou pla de mobilitat i sempre ha expressat la voluntat de ser part activa en els dissenys o modificacions de les línies d'autobusos. Per tot això, la Federació de Veïns considera que el camí que l'Ajuntament ha seguit en el canvi d'aquestes línies no és el correcte i no és el model participatiu que es vol. I aquest dissabte 3 d'octubre es farà una nova batuda de caça del porc senglar en el sector del parc agroforestal. La batuda es du a terme per tal de reduir els danys que estan ocasionant a l'agricultura i molèsties als ciutadans. L'àmbit de la batuda contempla el que és el parc agroforestal, zona que limita a l'est amb el terme municipal de Matadepera, a Can Candi, i a l'oest amb la carretera de Rellinars, al sud amb el quart cinturó. La Generalitat ja havia autoritzat en d'altres ocasions l'Ajuntament perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc per reduir-ne la població. La batuda es portarà a terme entre les 7 del matí i les 3 de la tarda. Com en altres ocasions, anirà a càrrec de caçadors amb llicència i estarà supervisada per tècnics municipals. La seguretat de la zona es coordinarà amb la policia municipal, el cos d'agents rurals, els Mossos d'Esquadra i el Saprona.
Repassem l'actualitat esportiva i comencem amb les prèvies del cap de setmana i ho fem. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Amb futbol, amb el Terrassa i aquest partit contra el Muntanyesa. Sí, un partit aquests any rere any maleït, perquè sempre costa arrencar els 3 punts de Nou Barris. Anem a veure si té sort el Terrassa. Bona nit, com dèiem, el conjunt de David Pirri vol trencar aquest malefici que té amb el municipal de Nou Barris, escenari poc propici pels agarencs, ja que no han guanyat en les últimes 5 visites. El Terrassa, però, confia en la bona imatge mostrada amb el Sant Andreu per derrotar la Muntanyesa i mantenir-se a la part alta de la classificació. Els darrers anys, el municipal de Nou Barris ha estat un escenari incòmode per al Terrassa Futbol Club. No ha guanyat en les últimes 5 visites i la temporada passada el conjunt de David Pirri va encaixar una golejada per 4-0. Els agarencs volen trencar diumenge aquesta dinàmica davant d'una Muntanyesa que ha tingut un inici irregular de campionat. Suma 9 punts, un menys que el Terrassa, i a la darrera jornada va perdre el camp del Granollers. Els de Pirri, en canvi, venen de completar un bon partit contra el Sant Andreu. El tècnic de Badia confia en poder prolongar la ratxa de resultats, tot i les dificultats que presenta el joc i les dimensions del camp del seu rival. Es un campo pequeño, es un campo donde a nosotros nos cuesta adaptarnos a ese tipo de terrenos de juego. Son tipos de partidos que hay pocos espacios, en los que nosotros nuestro juego no lo hace más difícil porque el rival está mucho más cerca, pero bueno, nos tenemos que adaptar, debemos de pensar mucho más rápido, la ejecución debe ser más rápida y que las soluciones deben de ser mucho más rápidas. Pirri ja tindrà Montero a la seva disposició, però Manu Jiménez encara no s'ha recuperat de la seva lesió. Actualment, el Terrassa té 20 fitxes, després que aquesta setmana hagi donat la baixa a Pol Fàbrega, que passa al filial. Primero porque esa plaza con la incorporación de Chelly y de Samu pues está ya ocupada y luego aparte pues es un chico joven en el que debe de tener minutos y yo ahora mismo no tenía disposición para, ni disponibilidad para darle. Gerard Castellet serà l'encarregat de dirigir el partit a Nou Barris, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Contra la Muntanyesa, el Terrassa lluirà per quarta jornada consecutiva la nova equipació. Aquesta tarda, però, s'ha fet la presentació de la nova roba esportiva fruit de l'acord del club agarenc amb Benito Sports i Nike. Jugadors i cos tècnic ja l'han estrenat als entrenaments i també als partits, però ha estat aquest divendres a la tarda quan s'ha presentat oficialment la nova equipació del Terrassa Futbol Club, fruit de l'acord amb Nike i Benito Sports, la botiga oficial del club agarenc. Jugadors de la primera plantilla com Javi González, Xavi Boniquet, Eric i Manu Jiménez del filial i també del juvenil s'han prestat de models per mostrar la primera i segona equipació, així com el xandall i la roba de passeig. Després d'una època convulsa i crispada al club, totes les parts s'han felicitat d'haver arribat ràpidament a un acord pel bé del club. Molt agraït per el vostre esforç. Sé que hem demanat molt, us heu ajustat molt i només podem tornar d'alguna manera en el dia a dia i que la nostra empresa, que és el Terrassa Futbol Club, vagi en proporció i en ideals a la vostra esperit i en el vostre sentit. I que espero que sigui un contracte i una col·laboració de molts anys. Agradecer a Benito i al presidente de todo el esfuerzo que han hecho porque todo el fútbol base de Terrassa, tanto primer equipo y filial, vayamos todos unidos y con una sola marca, como ha dicho Jaume y bien especificado, con todo lo que vivimos el año pasado, y ha sentado unas bases súper importantes que empiezan por la imagen. Per nosaltres és una satisfacció plena haver pogut coordinar el que és la nostra feina de comerciant, coordinar el Terrassa, una gran entitat, amb una gran marca, que ja ho sabeu, que és Nike. Aquest mateix divendres a la tarda, el club agarenc ha fet la presentació oficial de la nova roba esportiva a tot el seu futbol base. L'handbol Terrassa debuta aquest diumenge a la primera catalana davant de la Roca B. L'ascens, sense ser una prioritat, no és una utopia, tot i la renovació que pateix l'equip, entre ells el nou entrenador Jordi Valdivia. L'handbol Terrassa debuta en una nova temporada a la primera catalana. L'equip agarenc presenta força novetats, començant per la banqueta. Després de 6 anys, Xavi Font se centrarà en la direcció esportiva i en la coordinació tècnica, i el seu lloc l'ocuparà l'exjugador Jordi Valdivia. Valdivia, entrenador la temporada passada del Sènior B, es mostra il·lusionat davant d'aquest nou repte i no es marca com a objectiu l'ascens per no afegir pressió a l'equip. Sí, yo creo que es una presión añadida que han tenido o hemos tenido porque yo he participado con ellos cuando jugaba
a lo mejor es una de las causas por las que no se ha conseguido, por tanta presión y sí, sí, hay que subir, hay que subir. A mí no me preocupa, la verdad. También es mi primer año, soy novato, de un equipo de mucha calidad, lo hemos reforzado muy bien y vamos a intentar adaptarnos yo a ellos y ellos a mí. A partir de ahí, pues, la verdad que vamos a pelear cada semana por ganar. La plantilla presenta 7 novetats, amb la tornada al club de jugadors que havien marxat a la Primera Nacional, com Fran Martínez i Joel Navarro. Pugen al primer equip jugadors del segon equip i del juvenil, en una clara aposta pel planter. Sobre el sistema de joc, el nou tècnic de l'handbol Terrassa aposta per un joc molt més agressiu respecte al seu predecessor. Creo que era una de las carencias del equipo, el tema defensivo, y bueno, yo siempre he sido muy agresivo y muy duro jugando, o sea que espero que sea un equipo agresivo. L'handbol Terrassa debuta aquest diumenge a Can Jofresa davant la Roca B, a partir d'un quart de dues del migdia. Abans, el club agarenc farà la presentació de tots els seus equips. Aquest matí ha arrencat a les instal·lacions de Can Sales el Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes, que arriba a la seva 25a edició. La competició s'ha hagut d'endarrerir durant unes hores per la pluja caiguda ahir al vespre i a la nit. El campionat, amb la participació de 10 tenistes, es desenvolupa en quadre individual i de dobles. En l'individual han passat ronda Carlos Pina, Juanjo Rodríguez i Patxi Fadrique. Recordem que Quico Tour és el gran favorit al títol. Les finals seran diumenge al matí. Paral·lelament al torneig, durant demà dissabte, l'Atlètic organitza una jornada de sensibilització amb xerrades i la instal·lació de pistes de minitenis per apropar als seus socis i al públic en general al tenis adaptat. També arrenca la temporada pel club de tenis taula Els Amics, que militarà un any més al grup tercer de la Primera Nacional, la tercera categoria estatal. I ho fa amb una novetat destacada, el canvi d'ubicació dels partits de casa. L'equip agarenc canvia l'Institut Blanxart per l'Institut Terrassa. El debut dels Amics serà aquest dissabte a les 6 de la tarda contra l'Esparreguera. Com a novetats de la plantilla s'incorporen palistes experimentats com Alexandre Vidal i David Vilardell, procedents de l'Esparreguera i del Falcons de Sabadell, respectivament. L'ascens no torna a ser l'objectiu del club per les limitacions econòmiques i es continua apostant per la formació als més joves. Els Amics compten amb 80 socis, 50 d'ells jugadors federats en diferents categories. I no només comença l'handbol, l'aura i el tenis taula, sinó que també comença el rugbi. Amb triple partit pels carboners, els dos equips masculins sèniors i també les noies, l'equip sènior femení, serà a les 4 de la tarda, a quarts de 6 i a les 7 de la tarda, és a dir, a les pistes de Can Jofresa. Qui vulgui veure els primers partits oficials dels carboners ja ho poden veure. Molt bé, doncs ja ens diràs com ha anat el dilluns, ja ens ho explicaràs. Vinga, gràcies, bona nit, bon cap de setmana. Nit Company ha obert al Teatre Principal el programa més innovador del Festival TNT, Terrassa Noves Tendències, amb les arts escèniques com a veritables protagonistes. Una de les novetats d'aquesta edició són la creació d'uns itineraris per orientar millor l'espectador segons les seves preferències. Comença el TNT, el Festival de les Noves Tendències de les Arts Escèniques, amb una convocatòria que va omplir el Teatre Principal per veure The Blind Poet, una proposta de Jan Lowers i Nit Company. Lowers, que feia 10 anys que no actuava a Catalunya, ha presentat un espectacle basat en la biografia dels actors de la companyia. Els seus orígens lligats a les pors, a les penes, les alegries, la convivència i les seves arrels més atàviques. Tot en una posta en escena moderna i sorprenent i actuacions d'alt nivell dramàtic. Les noves tendències per mi és una mica això, és apostar per coses que siguin desconegudes, on els creadors d'avui en dia parlen dels seus problemes, que són els nostres, de la societat, de la immigració, de la identitat, de la injustícia social, de l'amor, de la mort, i ho parlen amb els mitjans que tenen, que són aquesta multidisciplinarietat d'arts escèniques, ja sigui circ,
text, moviment, objectes, música, vídeo, etc. No? Les tecnologies que tenim a l'abast. No? Durant tot el cap de setmana es podran veure 25 espectacles, 8 dels quals gratuïts en 5 espais públics. 16 d'aquests espectacles són de rigorosa estrena i 6 ja han esgotat les localitats. Una de les novetats d'aquesta edició són la creació d'uns itineraris per orientar millor l'espectador segons les seves preferències. Altres propostes del festival són coses que s'obliden fàcilment amb sessions per a 5 espectadors o compren dissabte a la plaça Vella la darrera creació d'Insectotròpics. La majoria d'espectacles costen 3, 7 o 10 euros. Continuem parlant de teatre perquè l'actor terrassenc Jordi Jordella participa en el musical Fan i Setge sobre el 1714, que aquests dies es pot veure al Teatre de la Passió d'Olesa de Montserrat i que al gener anirà al Teatre Victòria, a Barcelona. Ara aquest musical té previst traslladar-se al Victòria, com deien, després del Nadal. Aquest cap de setmana és l'últim per poder veure el musical Fang i Setge sobre el 1714 al Teatre de la Passió, a Olesa de Montserrat. A Fang i Setge hi participa l'actor terrassenc Jordi Jordella, que dona vida a un soldat britànic que s'enamora d'una catalana i es queda a defensar la ciutat de les tropes borbòniques. És la segona temporada d'aquest musical que es va estrenar per cloure els actes del tricentenari i que recull la tradició anglosaxona d'explicar la pròpia història en gran format. En aquestes representacions s'han introduït canvis que han millorat substancialment l'espectacle. Hi ha hagut un canvi en la direcció també, que li ha donat un punt de vista diferent, però que jo penso que ha fet això, aprofitar el que ja hi havia i canviar i posar molt l'accent en el que funcionava. S'ha escurçat molt, s'ha sintetitzat una mica coses que potser no calia explicar-les tant per fer-ho més àgil i jo penso que també els actors hem sabut entendre millor els personatges, les històries. La gent que ha vingut dues vegades diuen que no té res a veure, que realment és una netejada de cara molt potent i que funciona molt millor. Fang i Setge té un posicionament sobre els fets del 1714, però sense deixar de banda el rigor històric ni perdre de vista l'objectiu de qualsevol espectacle. Crec que no interessava a ningú fer l'estelada al musical. Per tant, seria fer una bona obra de teatre amb una bona música i amb un bon text. I s'ha posat l'accent en això al marge de la reivindicació política de la situació actual. I penso que és molt intel·ligent en aquest sentit. Fang i Setge és un text de Marc Rosic amb música de Salvador Brotons. Hi apareixen actors com Llull Bertran, Oriol Genís i Ferran Frauca i amb la participació de la gent de la Passió arriben a pujar fins a 100 persones a dalt de l'escenari. Aquest musical sobre el 1714 té previst traslladar-se al Teatre Victòria de Barcelona. No serà, probablement, fins als mesos de febrer o març. Doncs ja saben, el Victòria després de Nadal a Barcelona, si no ho poden veure a Olesa de Montserrat fins aquest diumenge. Gràcies per la vostra atenció. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana amb el Festival TNT i també amb el Denim Shop Art. Fins dilluns, que vagi molt bé.